Hola? Vale, sí, per fi. Vale. Han passat un munt de coses, vale? No puc... No sé com dir-ho, però primer s'ha tancat un vídeo, vale? S'ha fet un vídeo, s'ha tancat perquè no... No sé per què s'ha tancat, hi ha hagut un error i s'ha tancat. Ara torno a començar un vídeo. Es tanca també per la meitat perquè no hi ha espai. O sigui que només us dic que hem atrapat diversos Pokémon, hem atrapat un Fletchling, hem atrapat un Pawmi, ens hem quedat per un acantilado fins que hem conegut el Corazon i donarem aquest bocadillo. Jo crec que mentrestant puc anar pujant els dos vídeos a YouTube. Mentre faig aquests dos, aquests altres, ojalà pugui fer més de dos, aquest i un altre més. Vale, ara el que vol és que el seguim. El que passa és que no ens deixa obrir la bolsa. A veure... El meu canal... Gestiona els vídeos... Em sembla que hi ha... Mira, sí, estan tots junts. Ui, ho sento. Ara tiro parat. Ah, no estan tots junts. Bueno, da igual. Més... Penjo un vídeo. El primer és aquest. Jo vaig posar un títol, un segon. Creo un títol... Vale, s'està penjant. Es pot penjar un altre mentrestant. Vale, doncs... Estic penjant aquests vídeos. Pokémon Escarlat episodi 2 seria... L'últim que hem fet, que seria Ruta 1. Combat versus Mendia i Ruta 1. Ai, i Sendero Net. Vale, doncs estan penjant ja. Perfecte. Mentrestant jo vaig a fer aquest. A la por com ho mola. A veure, que ho sapigueu. Hem atrapat Fletchling, hem atrapat Pawmi. Ara el nostre equip està format per l'Esprigatito, per Lechonk, per Taràntula, per Pawmi,
fletching, ¿vale? La mitad durará un poco. Pero bueno, vale. Com portem? No sé si portem, em sembla que és 5 minuts, exacte. Això molt bé, 5 minuts, perquè ens donarà molt de temps, en 10 minuts a fer l'aquarel, acabar de fer l'aquarel. També vaig dir en un dels vídeos que es va parar que Freslin té bona habilitat, però ell té mala habilitat, però una caca. Ell té una mala habilitat, però molt bona naturalesa, ¿vale? I bueno, això. Vam matar aquests Pokémon, ens vam tirar per l'acantilado i ja està. Veiem el Coraidon. Molt silenci, molt silenci. Doncs això, ho sento molt per què ha passat. No, jo no podia fer res. No he pogut fer res. Directament. I ara ahir torna a estar malament. A ver, perquè ho sapigueu, ¿vale? Us vull adelantar, perquè acaba de dir, se parece mucho a Ciclizar. Em sembla que Coraidon i Miraidon eren unes formes del passat de Ciclizar. Sembla que era una del passat i l'altra era del futur. O sigui, potser el Miraidon era del futur, perquè ja té rodes, no? Bueno, perquè té rodes i el Miraidon, i el Coraidon, no? No sé. M'està aquí com una cresta que sembla una roda. Però camina. Llavors, això. Bueno, acabem el Miraidon i ja estaria. Ja està. Vaig a guardar.